Bon dia, som el nen i nena de segon de l'Escola Prosperitat i avui presentarem la investigació que hem dut a terme per a aquesta conferència sobre alimentació. En concret us parlarem de com hem treballat el procés d'elaboració d'un aliment tan quotidià com és el pa. Tot va començar que és l'alimentació, quina funció té, què són els nutrients, les vitamines i moltes coses més. Aleshores ens vam parar a pensar d'on sortia o com es feia. Un dia després de l'esbarjo vam anar a classe i vam preguntar a les nostres mestres els nostres dubtes. Com s'obté el pa d'entre pa que mengem? Com es fa? De què està fet? Les nostres mestres es van posar molt contentes de poder-nos ajudar i així va ser com van començar una entretinguda aventura per aprendre com es fa el pa. El procés d'investigació va començar a un taller d'elaboració del pa. Allà vam aprendre tot el que calia per posar-nos mans a l'obra i fer pa amb les nostres pròpies mans. Va ser molt divertit i vam aprendre molt. Gràcies a tot el que hem après, ara us podem explicar d'una manera molt senzilla i visual tot el procés d'elaboració del pa. Ah, quasi se m'oblida. Moltes gràcies als nostres companys que ara estan com a públic. Sense ells no hi seríem aquí. Comencem! El pa és un aliment bàsic que forma part de la dieta tradicional. S'acostuma a preparar mitjançant l'enfornat d'una massa elaborada fonamentalment amb farina de cereals, com el blat, la sal i l'aigua. La barreja algunes vegades s'acostuma a contenir llevats perquè fermenti la massa i sigui més esponjosa i tendra. El cereal més utilitzat per a l'elaboració del pa és la farina de blat, però també s'utilitza el sègol, l'ordi, el blat de moro i l'arròs. Per tant, vam descobrir que els ingredients necessaris per a l'elaboració del pa són: la farina és el principal ingredient del pa, consta bàsicament d'un cereal o d'una barreja d'ells. L'aigua té com a missió activar les proteïnes de la farina perquè la massa adquireixi una textura tova i modelable. La sal és un ingredient opcional en alguns pans. La missió de la sal, per una banda, és la de reforçar els gustos i aromes del mateix pa i d'altra, afecta la textura final de la massa. El rengo elevat són diversos tipus de microorganismes unicel·lulars que formen part de la família dels fongs. S'alimenten de midó i de sucres existents a la farina. Altres ingredients. També s'acostumen a afegir d'altres ingredients o per millorar el procés de fermentació, per a modificar el gust o per a farcir-lo. Llavors, olives, espècies, embotits, fruita i ou. Després dels ingredients ens van explicar el procés per obtenir la farina. Primer s'ha de plantar el blat. Un cop el blat ha crescut, s'ha de collir. Amb el blat recollit es produeix a separar el gra de la planta per ser enviats al molí o fàbrica per realitzar la farina. Un cop la farina arriba al forn i tenim presents tots els ingredients necessaris, podem començar el procés d'elaboració del pa al forn. Un, barreja la farina amb l'aigua, així com d'altres possibles ingredients en el procés de treballar la massa. La formació de la massa consta de tres fases. La primera, tenir present la quantitat justa dels ingredients. La segona, la mescla farina amb l'aigua. I tercera i última, el treball de l'amassament. Dos, repòs. Quan hi ha llevat farà pujar la massa. La fermentació del pa succeeix en dues etapes, l'anomenada fermentació primària, que es previa a l'enfornat. Comença tot just després, s'acostuma a donar-li a la massa en forma de bola dins d'un recipient perquè la posi a una temperatura adequada. Després del repòs es produeix la fermentació secundària que es previa a l'enfornat abans. Tot just s'acostuma a donar-li la forma definitiva a la massa. Per posar-ne els exemples, serà una barra o una lena. Enfornat, que simplement se sotmet la massa a una font de calor durant un temps determinat perquè es cuini.
Durant l'enfornat s'acostuma a ficar la massa a una font de calor. En la majoria dels casos es tracta d'un forn refredat que es deixa reposar la massa fins que assoleix la temperatura ambient. Com heu pogut veure, la fabricació del pa és força senzilla, gràcies a que hem pogut fer tot això amb les nostres pròpies mans. Ara ja podem confirmar algunes de les idees que se'ns passaven pel cap al començament de la nostra investigació. Moltes gràcies per la vostra atenció. A reveure!